Exactament, Lluís Companys també tindrà a partir d'ara un homenatge permanent a la plaça de Sant Jaume, just davant del Palau de la Generalitat. És aquesta llamborda que dèiem on hi haurà inscrit el seu nom i algunes dades de la seva vida. De llambordes com aquesta n'hi ha per tota Europa. Es van començar a posar als anys 90 davant de les cases on vivien persones que van ser víctimes del feixisme. A Alemanya, la cura de la memòria històrica és un dels pilars de la democràcia. Només a Berlín n'hi ha unes 8.000. S'anomenen Stolperstein, que significa pedres que fan ensopegar i també reflexionar. Aquests petits monuments, creats per l'artista alemany Günter Demnig com a homenatge als represaliats pel nazisme, s'han anat consolidant i ja n'hi ha 75.000 repartits per places i carrers en una vintena de països europeus, gairebé sempre situats davant dels domicilis on havien viscut els deportats. A Catalunya també hi són presents. La primera llamborda contra l'oblit es va instal·lar el 2015 a Navàs i des de llavors ja n'hi ha unes 200 per tot el territori, com la que es va instal·lar als Guiamets en homenatge a Neus Català. La idea de fer una llamborda pel president Companys arrenca fa uns 3 anys per iniciativa d'una associació alemanya d'agermanament entre Colònia i Barcelona. Ho van proposar al Memorial Democràtic de la Generalitat, que va acceptar ràpidament. S'incorpora així en aquesta xarxa internacional de memòria la figura de Companys, víctima del nazisme en ser detingut a França per agents de la Gestapo i entregat a l'Espanya franquista. És un memorial, diguéssim, transfronterer, internacional, i la figura de Lluís Companys escenifica i posa en evidència justament aquesta col·laboració entre el nazisme i el franquisme pel que fa a la repressió. I avui, 80 anys després del seu afusellament i superades algunes discrepàncies entre l'Ajuntament i la Generalitat pel lloc definitiu on ubicar-la, aquesta Stolperstein quedarà definitivament instal·lada a la plaça de Sant Jaume, just davant del Palau de la Generalitat.